Annyeonghaseyo! Hola nois i noies, sóc en Jojo i sóc un youtuber barra streamer de Barcelona i aquest és el meu canal de YouTube. Sigueu tots benvinguts i benvingudes. Hòstia, Jojo, tens un canal de YouTube? Esclar, tinc un canal de YouTube. Estem a YouTube, no? I us estareu preguntant, molt bé, tens un canal de YouTube, però i quin contingut puges? Molt bona pregunta aquesta, molt bona pregunta. Ara mateix us intentaré resumir el més breument i concisament possible en 2 o 3 línies, potser. Encara que mai he sigut bo sent breu ni concís, n'acabaran sent 4 o 5. Bàsicament, aquest canal té com a finalitat ajudar a difondre la cultura coreana dintre de la comunitat catalana. Ho farem mitjançant vídeos i blogs que abarcaran diferents temes de la cultura i de la societat coreana. Podrem fer blogs que us demostrin i us ensenyin coses de la cultura coreana com mites, llegendes, curiositats, tradicions, ressenyes d'alguna pel·lícula de cine o una sèrie de televisió que us ensenyi com és la comunitat coreana i la cultura coreana per dins, i també farem cultura gastronòmica, ja sabeu el dit. Panxa plena, panxa contenta. He tingut la sort de conviure amb gent d'aquesta cultura i actualment segueixo tenint la sort de compartir quasi el meu dia a dia amb gent d'aquesta cultura. Vídeos o blogs sempre es faran des de la perspectiva de Corea sense ofendre a ningú i amb informació completament comprovada i verídica. En segon lloc, aquest canal també tindrà una secció que anirà dirigida a una de les meves aficions com són els videojocs, una altra que és el manga i l'altra que és l'anime. Tindrem vídeos d'unboxings, tindrem vídeos de manga, tindrem vídeos d'anime i també tindrem vídeos de sèries de videojocs, tant nous com antics. Bé, nois, fins aquí l'explicació bàsica de lo que és el canal. Us recordo que em podeu seguir a les meves xarxes socials on en rebreu un avís cada cop que pugi un nou canal al vídeo. També recordar-vos que estic a Twitch entre setmana i els caps de setmana manquejant una mica videojocs. Recordar-vos també que podeu deixar un bon like si us agraden els vídeos i una bona subscripció. Moltes gràcies i ens veiem aviat.